Explica'm un conte. Thelma l'unicorn, d'Aaron Blabey. La Thelma estava molt trista, molt compungida, i la veritat és que no tenia gaires ganes de fer res. I ningú l'entenia. I això era perquè ella el que més desitjava en aquest món era ser un bonic unicorn. L'Otis, el seu millor amic, li deia: «Ai, Thelma, però si tu ets perfecta, així com ets!» Però la Thelma li deia que no, que ella no era perfecta, que ella volia ser un unicorn. Un dia, de sobte, passejant, va trobar-se una pastanaga a terra i va tenir una gran pensada. No se la va menjar, no? La va agafar i se la va posar aquí, al front, a dalt del nas. I de sobte va pensar: potser ara ja sí que sóc un unicorn. Potser la gent es pensarà que sóc un unicorn. I just en aquest moment, per allà al costat, a la carretera, hi passava un camió ple de pots de pintura rosa amb purpurina. I el conductor, quan va veure la Thelma amb aquella banya de pastanaga, es va confondre i va pensar que era un unicorn. I sabeu què va passar? Que el conductor, de l'ensurt i la sorpresa de veure un unicorn, va fer un cop de volant i el camió, pataplof, que va caure accidentat i tots els pots de pintura també van caure. Però la fortuna va fer que aquella pintura rosa brillant anés a caure tota damunt de la Thelma. I ara sí, que s'havia convertit en un unicorn. «Sóc un unicorn!» va exclamar la Thelma. «Ara sí que sóc especial i em convertiré en una famosa mundial!» I tal dit, tal fet. La veritat és que li van sortir fans de sota les pedres. Tants fans tenia que tots cridaven: «Thelma! Thelma! Thelma! L'unicorn! L'unicorn! L'unicorn!» Tots estaven enamorats de la Thelma. S'havia fet famosa. Què dic famosa? Famosíssima! No. S'havia fet super, hiper, mega, plus famosa. Era tan famosa que s'havia convertit en una celebritat. I és que el seu somni per fi s'havia fet realitat. Però la Thelma, de sobte, es va adonar que tot allò potser la tabalaria. Tots aquests cartells amb «Thelma, I love you» o «Ets la millor», «Jo vull ser un unicorn» i tota gent cridant. I és que, la veritat, no la deixaven. La gent la perseguia cada dia, tot el dia, no la deixaven mai. Ploraven, xisclaven, cridaven, i és que tots volien un autògraf de la Thelma. Si anava a fer exercici, la perseguien. Si anava a comprar, la perseguien. Si anava a fer un cafè a una cafeteria, la perseguien. No la deixaven en pau. Així que ella al final els va dir: «Ai, sisplau, deixeu-me una mica d'espai!» Però els fans li contestaven: «No, els fans fem això, els fans, doncs seguim els nostres ídols!» Però el pitjor no eren els fans. Eren aquells que no feia Dalí, aquells que tenien enveja de la Thelma. Alguns l'insultaven, d'altres
Li tiraven pedres, alguns havien guixat les parets de casa seva i d'altres feien cartells que li deien unes coses com «Els unicorns són estúpids». La veritat és que la Thelma no se sentia gaire bé i un vespre, asseguda al llit, mirant una fotografia del seu millor amic, l'Otis, va començar a pensar. Va pensar en estar sola i va pensar en que ho tenia tot, però que mai havia estat tan trista. Així que va prendre una determinació. Es va aixecar i se'n va anar fins a la dutxa. Es va dutxar, es va treure la banya, es va treure la pintura rosa brillant i sent com ella era de veritat, va sortir de casa seva. Va passar per davant de tots aquells fans, alguns amb cartells que deien «Casa't amb mi» o «Com puc ser un unicorn?» I cap d'ells es va adonar que la Thelma estava sortint. La Thelma es va sentir alliberada, però sobretot quan va arribar i va veure el seu millor amic l'Otis. L'Otis, al cap d'una estona de veure la Thelma, li va dir «I què? Com t'ha anat?» I ella va respondre «Bé, ha estat divertit, però la veritat és que prefereixo ser així, tal i com soc». I conte contat, aquest conte s'ha acabat.